Hola a tothom! Avui, 5 paraules castellà-català, part 4. Comencem! Niebla, en català, és boira. Viento, en català, és vent. Tormenta, en català, és tempesta. Soleado, en català, és assolellat. Nublado, en català, és ennuvolat. Ara tradueix tu. Niebla, viento, tormenta, soleado, nublado. Vamos con las soluciones. Niebla, en català, és boira. Viento, en català, és vent. Tormenta, en català, és tempesta. Soleado, en català, és assolellat. Nublado, en català, és ennuvolat. Vamos con unas frases prácticas. La ciutat està coberta de boira. La ciudad está cubierta de niebla. El vent bufa molt fort. El viento sopla muy fuerte. La tempesta era molt forta. La tormenta era muy fuerte. Avui fa un dia assolellat. Hoy hace un día soleado. El día de la excursió estava ennuvolat. El día de la excursión estaba nublado. Recuerda, si quieres muchos más ejercicios, nos vemos dentro de profedecatalà.com. Adeu!